De les més de 4.000 famílies ballesanes que han sol·licitat una ajuda de menjador escolar al Consell Comarcal per aquest curs 2013-2014, només la meitat l'ha aconseguit. La qüestió ha ocupat gran part del debat del Consell d'Alcaldes celebrat aquest dimecres a les franqueses del Vallès. Tot i que en un any la partida ha augmentat 1,6 milions d'euros a gairebé 1,8 milions, encara cal el doble per cobrir tota la demanda. La conclusió és que se necessiten més recursos per a la salut del menjador i que eh, cada vegada s'ha d'anar reflexionant, no només cada curs, sinó en el dia a dia, de quines són aquestes situacions noves, eh, producte de, de, de la situació pròpia del país, en la qual hi ha una necessitat d'anar cobrint. L'increment de la demanda respon en part al canvi de requisits. Els més destacats, la possibilitat que les persones aturades també puguin accedir a aquesta ajuda i a l'augment del màxim de l'import que es paga per cada àpat, de 4,25 a 6 euros per infant. Tot i així, molts ajuntaments es veuen incapaços de fer front a tota la demanda. Les franqueses, per exemple, d'unes 140 sol·licituds només seran concedits 60, però és el que hi ha, no hi ha, no hi ha més diners i per tant, ens hem d'ajustar els diners que hi han i els barems que es fixen. El Consell d'Alcaldes també ha tractat qüestions de promoció econòmica com la posada en marxa de nous plans d'ocupació i un estudi per detectar les mancances i necessitats dels polígons de la comarca per millorar-ne la competitivitat.